Avui, Emili Rousseau, a través de les seves xarxes socials, ha presentat una part del seu programa electoral. En destaquem quatre coses. Àrea esportiva, insisteix en Neymar com a peça fonamental del seu projecte esportiu. Àrea econòmica, adequar els temps de l'espai Barça, adequar-los a la realitat econòmica. Això és important també el que diu Emili Rousseau. Àrea institucional, els mandats de 4 o 5 anys, no de 6, eliminar aquests mandats de 6 anys. I de l'àrea social, acostar el club no només al territori català, sinó també al territori andorrà. De Víctor Font. Avui Víctor Font ha convocat una trobada virtual, de les que ja fa sovint, pel dia 9 de desembre a 8:15 de la tarda, amb els socis que el vulguin escoltar. També la propera setmana presentarà dues de les seves directives, dues conselleres, tal com ell anomena els directius. Jordi Ferrer, el mateix dia que Víctor Font convoca aquesta trobada virtual, Jordi Ferrer inaugurarà la seva seu electoral situada al carrer Numància número 63. I ja pel final us deixem amb un vídeo d'Agustí Benedito, que avui l'ha publicat a les seves xarxes també. I, per tant, conformar una candidatura a la presidència del Barça. Però sàpigues que a casa teva, reunit amb tu, has tingut dos bojos nois. Fa mal de panxa, Maura, has d'explicar un dia de veritat què hi teniu darrere el tema de Qatar, perquè no s'entén. És molt gros, això que han fet, de que havent 5 dies més per recollir, ens els hagin furtat.